Avui tindrem un dia primaveral a la ciutat de València. Jornada de cels amb núvols i clars i temperatures en lleuger ascens. Els termòmetres arribaran a superar els 23 graus en les hores centrals del dia. Per a demà dimecres ens espera un dia similar. Lluirà el sol durant tota la jornada. Cels pràcticament buidats, amb nuvolositat a primeres hores del dia. Respecte a les temperatures, seran baixes, amb mínimes d'entre 4 i 9 graus. A partir de migdia, l'ascens del termòmetre serà la nota dominant. Les màximes arribaran als 23 graus. A la província de València, la previsió per a demà apunta a una jornada de núvols i clars en tots els municipis. Respecte a les temperatures, destacaran els 2 graus de mínima en punts de l'interior com Requena o Ayora. Les màximes pujaran 23 graus a la ciutat i 24 en punts com Sagunt i Alzira. Per a la resta de la setmana, la nuvolositat s'anirà incrementant, però sense risc de precipitacions. Les temperatures es mantindran sense canvis, amb ambient primaveral. Termòmetres entre 22 de màxima i mínimes entre 11 i 12.